Avui divendres, dia 12 de desembre, ha tingut lloc a la Masia de Can Ametller la 12a edició dels Premis Literaris de Valldoreix, que fa més de 24 anys que se celebren a la vila. Enguany, els dos guanyadors han estat també del poble de Valldoreix i en la categoria juvenil han estat Sandra Gusart amb l'obra La princesa de Fresa i en la categoria d'adult, Joan Alòs, amb l'obra El retrat d'Iris. L'esperit d'aquest Premi Literari de Valldoreix consisteix en valorar les creacions que donen un nou enfoc a la creació literària i al llenguatge narratiu. L'artista valldoreixenc Adolf ha realitzat, a més, amb motiu del premi, una sèrie de 100 estampes amb el títol Ex Libris Premi Literari de Valldoreix 2008. La imatge de l'obra correspon a la Masia de Can Montmany, del mateix territori. Els exlibris formaran part del premi dels guanyadors i cada assistent en rebrà un. L'esperit d'aquest Premi Literari de Valldoreix consisteix en valorar les creacions que donen un nou enfoc a la creació literària i al llenguatge narratiu. Martí Roquer, degà del jurat, ha destacat la sòlida estructura narrativa i l'impacte que ha creat l'obra El retrat d'Iris, de Joan Alòs, mentre que de l'obra La princesa de Fresa, de Sandra Gusart, ha dit que és capaç d'interessar i commoure d'una manera intel·ligent. Bé, al meu costat tinc a Martí Roquer, degà del jurat i membre des de fa 25 anys del Premi Literari de Valldoreix. Com va començar aquesta iniciativa? Perquè fa 25 anys sembla que no hi havia tantes facilitats per crear aquest tipus de premis. Bé, el premi va néixer a 1980. De fet, va començar quan els primers alcaldes democràtics que van haver-hi, i aquí a Valldoreix hi havia el Lluís Martínez, que era, com dic, el primer alcalde democràtic de Valldoreix, del Partit Socialista, i llavors amb un... fent jo, diguéssim, una festa major, de vocal, de festa major i tal, li vaig proposar el que es podia fer un premi literari, però no circumscrit només aquí, a Valldoreix, sinó que era un temps que el nom de Valldoreix, per aquesta autonomia valldoreixenca respecte a Sant Cugat, volia tenir anomenada, i llavors vam intentar que aquest premi no quedés tancat aquí, sinó que es conegués arreu de Catalunya, no? Una història d'amor. Ell és fotògraf, casat 40 anys, més o menys, i ella és una amiga de la seva filla. És molt difícil la relació, molt, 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 molt. Però com que s'enamora una mica de les ombres de la seva pell, una pell molt, molt blanca, molt... Bé, té el seu intríngulis, passen els seus moments, però és una història d'amor. Bueno, va d'una noia, de la rutina de la noia, fins a conèixer un noi i, no sé, li canvia tota la rutina. I, bueno, descobreix que té una malaltia i acaba, bueno, acaba morint, però acaba feliç.